Aquest cap de setmana ha estat negre a les carreteres catalanes. El Moianès ha concentrat un dels accidents que sortosament no ha estat mortal, però que se suma a un creixement de la sinistralitat. Entre la Nacional 141, que travessa la comarca unint Vic i Manresa, i la comarcal 431, que uneix Calders i Artés, hi ha hagut tres accidents greus en dues setmanes. Al xoc d'aquest diumenge, a la Nacional 141, dues persones van resultar ferides amb diferents graus de gravetat després de sortir de la carretera i xocar contra un arbre. Al mateix tram de la via, 8 dies abans, hi va haver un accident mortal, després que dos turismes xoquessin frontalment. Dos dels ocupants d'un dels vehicles van morir i una tercera persona va resultar ferida molt greu. El conductor del segon vehicle també va resultar ferit menys greu. I a l'accident de la B431 entre Artés i Calders, dos vehicles van topar de forma lateral i un dels cotxes va caure per un marge d'uns 2 metres. Tres dones van resultar ferides de poca gravetat. Des del Moianès ja fa temps que hi ha queixes d'aquestes vies, ja que l'asfalt es troba en mal estat i hi ha diversos revolts mal peraltats, fet que incrementa el perill de patir un sinistre o sortir de la carretera.